Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur. Benvinguts a un nou vídeo. En aquesta ocasió us porto un vídeo, un videoblog, el vuitè, el novè, el vuitè em sembla que és, dedicat a Teresín. És dia 26 de gener, el dia que publico el vídeo. Demà és 27, evidentment. És el dia mundial commemoratiu de l'Holocaust, per tant crec que era una molt bona oportunitat per penjar aquest tipus de vídeos. Un viatge a Teresín, un dels molts camps de concentració. En aquesta ocasió està a 10 quilòmetres de la frontera amb Alemanya. Ja sabeu que els camps de concentració a Alemanya eren molt poquets. La resta estan fora de les fronteres d'Alemanya perquè així els propis alemanys no coneixien la realitat del que estava passant i donaven suport a tota la campanya bèl·lica del seu govern. Us poso un vídeo, després vindrà explicació de tot el que hi ha. Hola, estem en l'autocar anant al camp de concentració de Teresina, que va ser un camp de vacances familiars. Ens acaben de dir que hem d'abandonar aquest autocar perquè tenim problemes tècnics importants que no podem seguir amb ell. Bàsicament, que ens porta amb un mitjà de transport desconegut cap a un camp de concentració. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world, there's room for everyone, and the good earth is rich. Bé, companys, companyes, heu vist l'entradeta. El viatge cap a Teresín, com he dit abans, està a 10 quilòmetres de la frontera d'Alemanya. Els alemanys no coneixien què estava passant en aquella època. S'ha de separar una miqueta els camps de concentració, val? Hi ha els guetos, que eren on vivien els jueus a dins de les ciutats, estaven normalment tancats allà. Després hi havia els camps de concentració i després hi havia els camps d'extermini. En aquesta ocasió, a Teresín, que és on estem ara, on esteu vosaltres ara i jo estava quan estava gravant el vídeo, és un camp de concentració, val? És un camp familiar de concentració. Imagineu-vos el panorama que el govern d'Alemanya feien que la població autòctona odiés a l'altra població autòctona, que eren els jueus, perquè els jueus, evidentment, haguessin d'escapar cap a algun lloc. Van crear Teresín, Teresín era un poble amb avantpassats otomans que van fotre fora tota la població i van decidir fotre allà un camp de concentració. Tant hem quedat que a Teresín hi arribaven les famílies, amb els fills, les mares, els pares, els avis, les àvies, evidentment, però no anaven junts, és a dir, es deia que era un camp familiar, però no era per famílies. Separaven els nens, pares, mares i gent gran. I van posar tots a pencar, nens, pares, mares i gent gran. Després veureu uns dibuixos que van fer els nens, sobretot els nens, sobre el que es vivia, més que res perquè una de les històries molt interessants d'aquest camp de concentració va ser que va ser visitat per la Creu Roja. És a dir, la Creu Roja, després de molt intentar-ho, van aconseguir visitar el camp de concentració. El govern nazi ho va permetre, però ho van maquillar de tal forma que semblava realment un camp de concentració, un camp familiar, no pas a concentració. Es van trobar un camp de concentració amable, on s'hi jugava a futbol, hi havia teatre, tot tipus d'espectacles que s'organitzen els mateixos jueus, per tant van entendre que era un lloc bo pels jueus, van promocionar encara més Creu Roja Internacional. Ja sabeu que després s'ha sabut tot el que hi havia amb els camps de concentració, però que en aquella època no se sabia tant, i van fer una pel·lícula, una de les molt poques pel·lícules que s'han fet, gairebé es va perdre. El camp de concentració de Teresín posa una pel·lícula intercalant, és a dir, la pel·lícula és evidentment propaganda nazi,
val? Però el camp de concentració de Terezín, va, ens van passar la pel·lícula, la vam poder veure, i ficant i intercalant la seva pròpia informació per contrastar la propaganda nazi amb la realitat, amb el que passava realment. Però clar, penseu que era un camp de trànsit. D'aquí anaven directament a Mauthausen, de camps de concentració que hi havia per la zona, que eren camps d'extermini, val? Anaven directament cap allà. Això vol dir que tothom estava de pas, no sabien encara què els esperava darrere, però prou de xerrada, val? Us poso el vídeo, que crec que és allò que heu vingut a veure. És una visita molt, molt, molt increïble, molt extensa. Passen moltes coses. Com sempre, que... Ai, Déu meu, no... Sí. Res. Hola, què tal? Estem passejant per Terezín? Terezín va ser un camp familiar, no sé si us ha dit el Xavi, però és mi momento, por fin! Vale, hem estat 2 hores quasi tancats on van viure nens solets. 14.000 van entrar a Terezín, només 1.000 en van sortir vius. Se n'han trobat 7.000, els altres 7.000 15.000 van entrar, els 14.000 van ser els que van morir. Però això he dit. Però total, aquest edifici que hi ha darrere meu aquí, avui no estarà calvat el Xavi per demostrar-nos-ho, és on estava el Consell d'Ancians. Aviam, Xavi, necessitem molt bé el Consell d'Ancians. I tots els nens els posaven al voltant. És molt heavy perquè realment estaven utilitzant, sí, anuncis dient que això seria un oasi per les famílies. El poblet és maco. El guia ens ha dit, bàsicament, que ja no queda quasi res, perquè, bueno, con el comunismo, todo es del pueblo, coged lo que queráis, y mierdas de estas que suban para todo. Però és molt maco i jo agraeixo molt haver sortit de les mateixes parets on van matar tants nens, perquè m'estava tornant una mica majara. Mireu quina passada. És bonic. I fins aquí la meva crònica. Hasta luego. Ja pots seguir gravant tu. Ah, gràcies, adéu. Ara vinc a grup. Un segon a grup. Està marxant el meu grup. Quin mapa. Terezín. No sé si es veu gaire a la plaça central. Això més o menys ja ho heu vist al mapa d'abans. Per tant, intentaré anar cap allà que no em perdi. Si em perdo aquí, l'he pifiat. Molt bé, companys i companyes. Això que veieu aquí amb el zoom serà una fossa comú. Això era un crematori. Això, una altra fossa comú. I aquí hi ha un cementiri que van fer després. Hi havia gent que, aquí realment ja no hi ha cossos, hi havia gent de... Bueno, descendència jueva, que no volia traslladar els cossos, per tant els van moure al costadet, aquí al costat, al cementiri aquest. Aquest aquí és un monument, aquest, ficat per Israel, en record de tots els que aquí van morir, al camp de Terezín. A veure, aquí hi ha un crematori, que és l'edifici que us he dit abans. És un tracte totalment oposat al que rep a Espanya, també. Ja sabeu que hi ha molta gent encara a les cunetes, que ni s'investiga, ni es fa res, tret de la memòria històrica de Catalunya, que altres s'encarreguen també d'intentar evitar que no es faci. Per tant, ja podeu saber per on van els trets una mica.
anys els crematoris originals, que van cremar unes 30.000 persones, a 4 forns en aquest edifici. No hi ha més a veure, és com una caseta amb forns que van en dièsel i poca cosa més. Treballen al forn, allò són les famoses xemeneies, hi ha dues, i per sortir el típic fum negre que ens han explicat sempre. Camilles, espelmes de gent que ve de visita, i un altre forn. Hem sortit ja del crematori. No sé si estava prohibit gravar. Se suposa que sí, que hi havia un símbol al mig, però després doncs, ens hem posat i bueno, suposo que deu haver vist alguna cosa del crematori. He parlat fluixet, no sé si prou fort, però ja de moment tornem cap a l'autocar. És com una espècie de guia, no sé, una ruta guiada, més ben dit. És el caminet d'arribada cap a la fossa comú i el monument que ja us he explicat abans. I vinga, anem fent. Bé, ara mateix som a un cementiri que està al costat de Terezin. Aquí és on van portar els que van trobar les fosses comuns, que no es podien quedar al mateix lloc, com us he explicat abans. I en aquest cas veieu que hi ha una creu aquí, senyal de cementiri, i allà al fons una estrella de David, que és en plan jueu. I és aquí, hi ha molt pocs noms, però hi ha números, si us fixeu. Número 39, em sembla que veus aquí. 39, això vol dir que aquí hi ha gent enterrada, però que no se sap el nom de la persona que hi havia, perquè evidentment a les fosses comuns hi s'ha enterrat tothom, i no se sabia el nom perquè tots els ossos al final es barregen amb el temps. Per tant, molta gent d'aquí no se sap si hi és o no. Se sap que hi ha gent enterrada, però no tenen nom. Són, diguem que no s'ha pogut saber mai qui eren aquestes persones, o almenys la gran majoria d'ells, perquè sí que veiem que hi ha alguns que sí que tenen nom. Per tant, algun es va trobar. Però la gran majoria serà aquí sota i no se sap qui són. I no crec que se sàpiga mai. Aquí teniu la petita fortalesa. Hi havia quatre a tot el complex. Una a cada punt cardinal. Això no us ho explica el Xavi. No. I aquesta la van convertir ja en presó. Gais, polítics, policials, confidents... Tot això va anar per aquí. Som-hi. También todo el original. Oli, ¿qué tal? Música.
i sortim d'aquesta zona. Allà, com heu vist, és l'entrada del lloc on he estat ara, que és la presó, diguem-ne, la fortalesa petita, una presó del Gestapo. I aquí al costat vivien tranquil·lament el cap de la presó, els jefes, que és la seva dona. Aquí està el Pere Canalla jugant, i allà estaven al quartel dels soldats. Per tant, era la zona tranquil·la. Allà hi havia els fusilaments, espera, aquí els fusilaments. Per tant, allà hi havia una piscina olímpica i tot. Vull dir que era la zona tranquil·la entre... zona tranquil·la entre la mort que estava allà, la mort que estava aquí, i Teresín, que està cap allà, que és el camp de concentració. I ara anem tornant cap a l'autobús, que em torna a deixar el meu grup cap endarrere, així no us puc explicar res. I bé, això és tot, crec. Al sud del vídeo, o a les finestretes finals, us posaré l'enllaç al vídeo que el camp de concentració de Teresín ens van posar, el vídeo íntegre. No sé quant dura, uns 8 minuts, 10 minuts, una cosa així, però no sé exactament si compleix la normativa que m'he posat amb el meu propi canal de fer videologs o fer gameplays, vale? És un vídeo editat per un altre per mostrar la realitat del camp de concentració. Si teniu interès, trobareu segurament l'enllaç a baix, a la descripció del vídeo. I ja sabeu, si us ha agradat, si us ha colpit o qualsevol altra cosa, si voleu veure més vídeos meus al mateix estil, ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada, deixo comentaris amb el que voleu explicar. Fins una altra. Adeu.